batallons de muntanya estan destinats a la defensa de ports i terrenys muntanyosos com el Pirineu. Atendre degudament aquests serveis, el Govern de la República ha creat aquestes noves unitats degudament equipades segons les exigències dels moderns exèrcits. L'entrenament dels soldats que formen aquests cossos especialitzats és constant sota el guiatge d'experts professors. Maneig de l'esquí és explicat per professors de la nostra terra que han obtingut premis i mencions en concursos internacionals d'aquest esport. Sota la seva direcció, els novells soldats pirenencs aprenen els secrets de l'art de l'esquí i a poc agafen confiança per a lliscar sobre la neu.
Quan un accident arriba, es trasllada el soldat caigut fins al lloc on hi ha l'ambulància a coll d'un forçut company del servei sanitari. Ja en el trineu ambulància, és conduït amb tota cura fins on hi ha instal·lat el lloc de socors per ésser assistit pel metge militar del batalló. Acabada la dura jornada de pràctiques, els novells soldats es concentren al peu de la muntanya per emprendre el retorn a la seva base, segurs que l'esforç que ara se'ls exigeix servirà per a defensar la integritat de la pàtria.